izquierda, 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 derecha, izquierda. Paso, paso, marquen. En la Sierra de Cazorla, no solo el lobo, sino también el lince ibérico. Va bé, explica-me, nen, va bé. Què puc fer? On aneu? No, sé que són de molts xingladors, jo per mi me'ls faré maricons. Me cago de la puta, no me xerris de maricons! Saps que fa de mal quan te donen per cul? ¿Cuántos de aquí lo son? Tú a mí no me llames maricón, va tu adeu, zagra. ¡Que yo! ¡Que los ingleses son demasiado! Ya lo veo yo que son muchos. Pero, ¿os habéis de quedar? ¡Sí, hombre, por mis cojones! Ves, mireu. Què és, que no teniu fort tots vosaltres? Veig si en teniu. Jo vaig més fort que un mat de torrent. Recorrente putes sagrades! Vosaltres, també aneu forts! Ho sé cert! O no aneu forts, me cago en ruta del món sagrat! Cago en Déu, qui és que no va fort aquí? Cago en Déu d'aquest de faves! Cristo en Pol! Com aneu? Aneu forts! Com aneu? Fort! Vas fort!